La independència de Catalunya seria un precedent importantíssim pel Quebec, que ja a la consulta del 9N va estar-ne molt pendent. De fet, els mitjans de Montreal i del Quebec fa temps que s'estan fent molt de ressò dels plans sobiranistes i independentistes. I després, potser més pel que fa als partits polítics, el partit quebequès, que és el partit independentista tradicional al Quebec des de finals dels anys 60, a principis dels 70, doncs en aquest partit realment sí que tenen la lupa posada sobre les estratègies independentistes catalanes, no? Però com es veu des del Canadà el que està passant aquí? Allà, després del no del 1995, el govern va optar per altres vies. No s'entén gaire el fet que Catalunya no pugui votar sobre aquesta qüestió. A més, el govern canadenc el que ha optat és per fer una legislació doncs, més específica sobre aquesta qüestió i posar el llistó, diguéssim, més alt. El que es necessitaria al Quebec per fer la independència, que l'any 95 no estava regulat, ara està molt més regulat i requeriria doncs, tota una negociació amb el govern canadenc per establir un marc que des del punt de vista federal doncs, potser faria més difícil no?, que el Quebec s'independitzés.